si jo miro cap a Ponent i cap al que li diuen Espanya, doncs sí, Castella, però no solament Castella, sinó el castellà, i llavors ja de seguida m'embalo i vaig a parar a Rubén Darío, al César Vallejo, a l'Alejo Carpentier, al Gabriel García Márquez, al Jorge Luis Borges, al Onetti, al Bioy Casares, al José Martí, etc. Al Miguel Ángel Asturias, al Ciro Alegría, al Tasio Rivera, al Macedonio Fernández. O sigui, vaig a parar a Amèrica. Però bé, la cosa és Oda a Espanya. El teu martell de tòrtores, esclau de tantes guerres, perdut en tants barracs aferrats onejant als cims de neu blava dels teus volcans, als llacs glaçats, aquests bocins de gerres que adornen els teus prats en la ruïna de tanta mar, no foren res, ni seran res, i cal ja que n'aprenguis en cimballar de mà i baixis del graó que et penses que és un vaixell que vola eternitats i eternitats enllà. Et dic que en baixis i n'aprendràs. Ja t'ho regalo, tot, a canvi de gens. Mai cap dret, ni d'amor, sense ni terra, sense honor. Malament rai, ja patiré tant que fins i tot quan sentis com discurseja la teva font, teva mort, vora el teu llit de cards, podré curar-te, i així els llacs que abandonares a les valls altes sentiran nova per primer cop la dolça brisa d'aquesta veu de flautes agres de fusta verda, fusta que cura, flautes que couen per a cremar-te les llagues que t'has fet fuetejant-te tu tota sola i tancada a casa, tan lluny de casa. Un regiment de monges ets, tot un país de monges que no tenen ni volen tenir mai canvi, ni de 50 ni de 100.000. Quan encara em demanes que pagui el preu dels barbitúrics que necessites, maleït de canya, perquè no vols sentir-te més la freda, estranya, vertiginosa por forastera dels llacs glaçats i dels volcans amb què volgueres tu gitar-te per fer-te els teus per sempre, quan ni sabies, de fet, qui t'escoltava i qui t'auscultava, i encara ara ho ignoraries si no cridés jo, com un boig, la veritat, perquè et fa falta i perquè vull dir-te-la en la teva llengua i el teu idioma, perquè pateixes, ets orgullosa, no tens domini de les espases, sempre se t'escapen cap endavant quan hi ha algú altre, tant si et mira com si no et mira, això a part, només saps vendre-te'm, no saps comprar-me, sempre recules i encara no has après a tornar-te'n enrere, com saben fer tan bé les cases, sobretot les de pagès. Sempre, abans de matar-me, m'oferiràs un bosc de pins i una plaga d'erugues i un mas cremat per a assolar-me la terra, i per contra, quan tu estiguis malalta, t'hauré de fer jo els cataplasmes i vinga pregues, i no ho agrairàs perquè no en saps, perquè pateixes. Ets orgullosa, ets una branca i penses que has fet la flor, més no vols reconèixer en mi l'arrel, com si d'arrel ni n'hi hagués. Només et negaries per a negar-me més. Els teus fills no movien, però són teus. Quan els vas fer, em vas engrillonar perquè no t'estorbés mentre foties el martell a l'entrecuix dels llacs i dels volcans. I encara ara voldries que jo no fos la muntanya que sóc, la santa, la muntanya que aguanta els teus atacs de tos histèrica de gos. I tot perquè camines sobre els mars. I tot
perquè camines sobre el mar, remugueres els oceans fins a fer-los bullir, compres al creador volcans i terratrèmols, fas anar per on vols les 6 races del món i encara ara no saps el nom del teu carrer estret i polsegós, ni saps entendre el nunci del poble del costat mateix del teu quan criden que demà ve el sastre del Bons, el sol d'en Seguer, i que tindrà els encàrrecs de tot Déu tot un dia, si Déu vol. Et pot prendre la mida per fer-te un vestit o una camisa, ve cada 2 divendres. Ve un vol majestuós d'ocells majestuosos a l'alba i et desperten a crits, t'adoben els camps i s'emporten ben lluny, cap als confins de tot, els càntirs del teu esperit assedegat, i et queda el cos, una carcassa lligat a l'horitzó, donant l'esquena a la terra de terra dels teus càntirs i al blat dels teus parets. Oh, morts de gana, com camineu damunt del mar, com removeu els oceans fins a fer-los bullir, com preteneu comprar les forces que fan moure els volcans i els terratrèmols, com preteneu comprar les 6 races del món només perquè teniu la bona traça de saber fer càntirs de terra i pans ressecs de blat. I ara us ho dic, agenolleu-vos. Mateu la sarna dels vostres generals i els vostres bisbes o abandoneu-los. Us heu fet rics i no heu sabut què fer de la riquesa, no heu sabut mai per què servia. Només sabíeu que sí, que la volíeu per a mostrar-vos que sou més i si podíeu marcar-li al vostre gust el seu camí. Rompre-li els càntirs, determinar-li les mides del martell, el nombre màxim de coloms al seu corral, però no es pot. I l'últim dia, quan et posis malalt, el cridaràs perquè t'imposi les úniques mans santes que et podrien o curar o almenys a consolar-te. Per traça i gràcia d'un poder, ja ho saps tu, que tu també el tenies, i se't va fer malbé i ni mans ni mànigues te'l poden retornar perquè el vas perdre, molt i molt lluny, a la vora d'un llac perdut entre unes muntanyes molt altes d'un país molt estrany, i el guarden les piranyes i els indis del Corare.